Què tal, família dels Cims de Catalunya? Avui hem vingut fins a la comarca de la Selva, concretament al municipi d'Amer. Això és la frontera amb Sant Esteve de Llémena, i és el Puig d'Alí, un cim de 492 metres que es troba dins el repte de cims de la comarca de la Selva. El puig en si no té res que pugueu veure perquè està totalment rodejat de vegetació. No veureu absolutament res, però sí que uns 50 metres més cap a la banda de migdia hi trobem un mirador preciós de Rocasalva que la veritat és que us portarà una vista magnífica de tota la zona que està just aquí darrere del Far, d'Amer, de Sant Miquel de les Formigues, de Sant Benet, de Santa Bàrbara, tots són sants com veieu, i també tota aquesta plana on hi trobem la Cellera, hi trobem Anglès, veieu fins a Sant Grau, el cingle de Sant Roca, que també us recomano molt especialment. Des d'aquí no veureu absolutament res, però sí que la trajectòria, des de Sant Climent d'Amer, per exemple, o fer una ruta també que us porti fins a Sant Roc de la Barroca, doncs és una autèntica preciositat. Veniu cap a la nostra zona i disfrutareu també d'unes rutes magnífiques per fer els cims de Catalunya. I si voleu, us podeu portar els gossos, que els tinc per aquí perduts avui, i a la Mercè no la tinc perduda. Hola Mercè, bones, i gràcies per estar amb nosaltres. Fins la propera.